I acabarem com hem començat. Us en recordeu del problema que teníem per triar institut? Teniu un fill i una filla, el voleu inscriure en un institut i no sabeu en quin fer-ho. N'hi ha dos que us agraden i us assabenteu que un té una nota final, els alumnes obtenen una mitjana, la mitjana de la nota final de quart d'ESO és d'un 7,3. En canvi, en l'altre és d'un 6,7. Ja gairebé esteu decidits, però us arriba una altra informació. A l'institut en el que els estudiants obtenen de nota final un 7,3, el rang de les notes és molt gran. I fins i tot la desviació típica i la variança també és molt gran. Això vol dir que hi ha alumnes que treuen molt bona nota, però també que hi ha molts alumnes que suspenen. En canvi, en l'institut en què la nota mitjana de final de quart d'ESO és només un 6,7, tant el rang de notes com la variança com la desviació típica és molt petita. Us ajuda això? Esteu ja decidits? En quin institut matriculareu el vostre fill o la vostra filla? Veieu com les matemàtiques ens poden ajudar? Que vagi bé.